Vol venir amb mi? A on? A volar, al cel. No es pot viure amb aquesta por de la mort, no es pot viure així. Respira, con! Felipe vol una foto meva despullada. Haurem dues idiotes aquí despenjant i penjant el crucifix. Fins i tot a casa meva, d'anar en compte amb el que dic. No hi ha satisfacció més gran que poder deixar alguna cosa.